i la Policia Nacional ha identificat 100 menors que havien publicat vídeos d'ells mateixos amb contingut sexual a les xarxes socials. És la primera vegada que es produeix una macrooperació de contingut sexual a les xarxes en material produït pels propis menors. Les imatges corresponen a infants d'entre 2 i 13 anys i els motius de la publicació eren la recerca de seguidors per als seus canals de YouTube i més m'agrada en les publicacions a les xarxes socials. En la majoria dels casos, la policia assegura que els pares desconeixien les activitats dels fills. Los menores que lo han hecho por voluntad propia, principalmente lo han hecho porque o compañeros del colegio o amigos pues, de su barrio, de su entorno más cercano, les han enseñado vídeos de ese tipo, les han incitado, les han dicho que es muy divertido hacer vídeos de ese tipo, o realmente porque bueno, es una forma que ellos entienden de ganar likes y ganar nuevos seguidores en sus redes sociales sin ser conscientes de la gravedad de exponerse de esa manera en la red.